Per mi, el millor municipi del Baix Montseny és... Molt bon dia. Avui comencem a gravar des del meu barri, des de Poblenou, que avui tenim sortida amb els amics. Ara estem anant cap a la zona de Diagonal Mar, a buscar el nostre amic, el conductor. I avui torna a ser un dia especial, perquè a la ruta d'avui acabem una subcomarca, ¿vale? Que és el Baix Montseny, que com jo us vaig dir fa poques rutes, en quedava només un municipi, que és Arbúcies. Així que anem a buscar els nostres companys i ens anem en direcció a la selva. I a part d'Arbúcies també anirem a un castell molt top del Montseny, que vull veure en persona, però almenys en imatges és una locura, com es veu. Bueno, abans d'anar a Arbúcies, primer anirem al castell de Montsoriu, que és un lloc impressionant, i com ja us he dit, no estic sol, al tanto, perquè tenim primera vegada que apareix al canal. Bones. El Doctor Love, Gerard Moner, Huguito Destroyer. Aquí ja va estar una ruta, i a Brua, bueno, que el pesado surt ja quasi com jo, però bueno. La ruta bàsicament és una merda, en plan, anem a fer com 2 metres, però és un lloc molt guapo que havíem de visitar, i a més forma part del municipi d'Arbúcies, o sigui que compta. Ah, sí que está grabando. Ah, sí. Uy, saluda. Hombre, hola chicos. A ver. Qué guapa la cámara. Mireu, xavales. Mitja palmera del forn del Prat de Llobregat que m'han portat el meu germà. Anem a fer un testeo. T'han dit mai que compartís viure i viure d'estimar? Però... Ara donc, rata. Va, agafa un tros. A veure. Com a doctor, com ho veus? Boníssim. Està boníssim. Que per cert, avui com acabem al Baix Montseny, no només farem l'últim poble, sinó que a més faré el rànquing del pitjor al millor poble de tot el Baix Montseny. O sigui que a veure com queda Arbúcies. Mira, volia gravar algun planito així amb el palo selfie aquest que em vaig comprar, que no l'he fet servir encara. Mireu que llargues. Però m'he deixat la peça de dalt. M'he deixat la peça de dalt i no puc fer-ho servir, però bueno. Ara sí, anem cap al castell i així ja podem baixar cap a després anar a Arbúcies. Ara ja sí, estem al castell de Montsoriu. Plano sexy aquí, sí. Bueno, ara ja baixem del castell i ens anem cap un altre cop cap al cotxe per visitar el downtown d'Arbúcies. I xavales, ja estem a Arbúcies. A l'inepte aquest del Moner li vaig comprar una samarreta de la seva carrera fa 3.000 anys, me l'ha portat avui. Avui, visca la medicina de l'UB. Vaya passada de passeig, tio, mireu. Aquí tenim tota la riera d'Arbúcies. Guapíssim, això, Anem a provar aigüeta d'Arbúcies. Huguito? Proveu vosaltres. Tasteig d'aigua. La millor nota que he posat jo a una aigua en aquests vídeos és a Sant Feliu de Buixalleu. Què té amb semblances amb aquest poble? Que està al Montseny. Aigua d'Arbúcies, molt top. Li poso un 9,21. Li falta un pèl de sabor, però està molt bona, entra molt bé, lleugera, no té regustiu absolutament a res. Molt bé. Bueno, Arbúcies visitat. Ara ja podem dir
que Arbúcies, municipi número 312 de la col·lecció. I a més, anem a fer el rànquing del Baix Montseny. Serà complicat no fotre per la part alta d'Arbúcies, perquè telita. Bueno, doncs ja he arribat a casa. A veure, he volgut fer aquí per estar més tranquil i fer el rànquing de tots els municipis del Baix Montseny. Tornem a recordar que el Baix Montseny, perquè no sàpiga, té municipis del Vallès Oriental i de la Selva, ¿vale? Doncs perquè el Baix Montseny en si no és una comarca oficialment, sinó que és més una entitat i un grup de municipis que s'assenten com si fossin una sola comarca, ja perquè tenen molta relació amb el massís del Montseny. Així que, nois, comencem amb el rànquing, que ja he col·locat Arbúcies al seu lloc, Vale, el Baix Montseny consta de 17 municipis, però bueno, que he agafat els que surten a la Wikipedia, que són els que suposadament són els oficials, perquè hi ha municipis on agafen Massanes o altres municipis de la Selva, no? No ens allarguem més i comencem. Número 17. Últim municipi de Baix Montseny per mi és Vilalba Sasserra. A veure, què passa? Primer de tot, aquesta comarca és impressionant, vull dir, són les comarques que si fos real seria de les millors de la Barcelona, seguríssim, i Vilalba Sasserra el problema que té és que entre que és un terme municipal enano i que en si al municipi no hi ha molts elements, s'ha quedat última, però no perquè no m'agradi, sinó que és un poble que està bé, la veritat, tampoc és, no sé, és que no és que sigui que no m'agradi, saps? Però clar, per falta d'elements jo crec que és l'última d'aquesta comarca. Número 16. Aquí em passa una cosa semblant, però justament el terme municipal no és gens petit. I estem parlant de Riells i Viabrea. A veure, és que clar, Riells i Viabrea, primer de tot, la zona on viu la gran majoria de gent no deixa ser una urbanització gegant. Clar, són cases, sense pocs elements més. Llavors, sí que és veritat que a nivell natural hi ha molta cosa, però clar, quants d'aquests municipis a nivell natural tenen moltes coses? Estan al Montseny, com no van a tenir coses? És preciós tot allò, saps? I Riells, que és el nucli antic on està l'església, és que literalment hi ha una església, un punt d'informació i un restaurant, que vam anar a fer res, en plan, està gravat en un dels blogs de fa poc. Llavors, em falten coses a nivell urbanístic, a nivell poble, a nivell vida de poble, i em fan fer-lo al penúltim. Seguim amb el número 15. Ara ja no estem a la part Montseny, sinó que passem a l'altra banda, tirant cap al Maresme, i estem parlant del poble de Vallgorguina. Vallgorguina, no sé, o sigui, almenys ens passa a mi, que té com molta màgia el nom i la zona i tot això, però el poble en si, clar, jo vaig estar un dia que plovia, s'ha de tenir en compte, però bueno, he fet una revisitació així en Google Maps ràpida, i és un poble que està bé, però no sé, no m'han faltat coses. Torno a dir, a nivell verd és preciós, és una locura el lloc, però crec que els altres m'agraden més. Número 14. Tornem a zones més de Montseny profund i estem parlant del municipi de Fogars de Montclús. A veure, aquí ja és diferent el cas, ¿vale? Perquè aquí el que passa és que són nuclis enanos, són nuclis molt petitons, però tenen molt d'encant. I la zona, si per zona natural, jo crec que és el segon que té zona natural més bèstia de tots. Però clar, a mi el que m'agrada molt és visitar pobles, visitar les places majors, l'església, tots els carrers majors, tot això. I clar, allà poca cosa hi ha d'això perquè són enanos els pobles. Però bueno, m'ha fet mal ficar-lo tan a baix perquè a més l'escut, ¿vale? M'agrada molt també, o sigui, això s'ha de comentar. Número 13. Aquest ve quasi junt amb el 12, ¿vale? Però bueno, de moment, número 13, diré Gualba. Gualba va ser un dia que vaig anar a fer una ruta des del poble de Montseny fins a Gualba estació. Llavors va ser un dia que va ser matador a la ruta, encara que fos de baixada em vaig perdre per no sé quants llocs. Bueno, feia una calor que flipes perquè crec que vaig anar, no sé si al juliol o així, però igualment no treu que Gualba és un poble que està bé, una zona molt maca, però sí que és veritat que és dels pobles que menys m'ha apassionat veure. Almenys aquí ja estem parlant de pobles grans, que tenen el seu nucli urbà interessant, saps? I juntament amb Gualba, com us he dit, va Campins, que és el poble anterior que vaig fer, el poble que està just al costat a dalt, i Campins el que em passa és, bàsicament, és que és el mateix que Gualba, et diria. L'únic que Campins sí que és veritat que el poble em va agradar més, ¿vale? Llavors per això està un per dalt, però bueno, que ve a ser a nivell molt semblant. Número 11. Aquí entrem a un dels pobles que també he fet blog, que el blog era visitant el poble d'aquí Masferrer, és a dir, Sant Feliu de Buixalleu. Sant Feliu de Buixalleu ve a ser el mateix cas que Fogars de Montclús, que Riells i Viabrea, tots aquests pobles, que bàsicament el terme municipal és molt gran, perquè és veritat que és superllarg, però en si, clar, són pobles enanos, ¿vale? Els que formen part de Sant Feliu de Buixalleu. El nucli antic, que és on està el restaurant Masferrer, que és on us vaig gravar el blog, hi ha l'església, que sí que és guai, està el restaurant i hi ha una masia, en plan, no hi ha molt més. Llavors, clar, com ho conto això? És veritat que vaig visitar altres nuclis, que hi ha la seva església blanqueta, molt guai, i la part natural, bueno, tot el camí que faig a baixar des de Sant Feliu de Buixalleu al Parc Central fins a baix a la carretera, és guapíssim, guapíssim. Però, clar, com a nivell urbà, mitja taula, ¿vale? Mitja taula està bé. Entrem al top 10, i aquí entrem a pobles bastant més guais, entrem a on estan els territoris Vilamajor, Palau-Torderes, ¿vale? I el pitjor per mi, no el pitjor, sinó que el que menys em va agradar dels quatre, estem parlant de
Sant Pere de Vilamajor. Per què, direu? Doncs primer perquè crec que és el que és més petit de tots, els 4, i és veritat que la zona de l'església em va encantar, vale? Però és bàsicament l'església i el carrer de darrere, perquè és una zona guapíssima, però clar, el poble en si em va semblar dels més normalets. No, és que no et puc dir res perquè dolents és que aquí no hi ha, saps? Hi ha altres comarques que s'hi he fotut a parir bastants pobles, però bueno, en aquest cas no pot ser així. I el número 9 és el seu germà, l'altre Vilamajor, Sant Antoni de Vilamajor. Que Sant Antoni de Vilamajor, per què està un per sobre? Doncs perquè aquí sí que vaig veure més vida de poble, era un municipi més interessant, però no sé si em va decepcionar una mica, la veritat. És que tenia un amic de la llacuna de l'escola on anava jo a la primària, era d'allà, llavors era com, hòstia, Sant Antoni de Vilamajor, era dels primers pobles que vaig conèixer així, doncs, més desconeguts, no? I top 8, el tercer, vale? Estem parlant del primer Palautordera, estem parlant de Sant Esteve de Palautordera. A veure, qui complicat, és que Palautordera em va agradar molt, però ja veureu que és diferent Sant Esteve en Santa Maria. Llavors, Sant Esteve l'he deixat aquí amb els Vilamajors perquè ens té un nivell super semblant. Són pobles molt semblants, pobles que estan bé, que segur que es viu tranquil, però no sé si eren els més macos com els que vindran més endavant, saps? Top 7, al tanto amb aquest, perquè ja no estem parlant de Vilamajors ni Palautorderes, estem parlant de la que seria la capital del Baix Montseny, estem parlant de Sant Celoni. Sant Celoni ha tingut molts dubtes, perquè va començar molt a dalt, l'he baixat, l'he deixat a mitges, i al final crec que la posició on l'he posat és la més raonable. Per què? Primer, perquè és un poble molt més gran, aquí ja estem parlant d'un poble que sí que té vida, que té serveis, té carrers macos, té zones de vivendes, o sigui, és un poble de veritat ja molt més gran. Però a nivell d'ambient em va agradar, però crec que menys que els seus veïns que hi ha al costat, que ja veureu que estan bastant més a dalt en el rànquing. Top 6. Aquí entrem, crec, a pobles macos. O sigui, aquests són els pobles que a partir d'aquí ja dic que són pobles macos i que recomano, ¿vale? I al top 6, començant per aquesta part més alta del top, està Breda. Que Breda ja vaig estar en el blog, apareix una miqueta, però no és el dia que la vaig visitar bé, Breda. Breda ja fa molts anys que vaig anar, molts anys ja sabeu que vol dir després de 2020, que tots els municipis que conto són després del 2020. I Breda és un poble maco, amb molt d'esperit de poble i tot això, però aquí també jo crec que els he col·locat una miqueta per sensacions pròpies quan vaig estar-hi. I no sé per què m'ha quedat millors sensacions els que tinc just a sobre que a Breda. I top 5, sí, el que heu vist just en el vídeo d'avui, Arbúcies. Molt complicat de col·locar, perquè, a veure, és preciós. O sigui, en rebaixo, tota la part aquesta que us he ensenyat del passeig aquest on està la riera d'Arbúcies, em serà preciós. I el poble és un poble que està guapo, hi ha cases guais, i és un poble bastant grandet. O sigui, crec que són 6.000 habitants o per allà, no ho he mirat, però crec que ho vam mirar-ho. I és un poble molt guai, però també té els seus punts en contra que em fan que no entra al top 3. Top 4, un poble que he vist ja 3 o 4 cops per fer rutes, anant amb tren fins allà, i el poble que estem parlant és Hostalric. Hostalric, a veure, té una cosa importantíssima que em fa sí o sí d'estar per d'alta, que és tota la muralla, el castell, això és increïble, és dels pobles més carismàtics, jo crec que de tota la província de Barcelona, i era impossible no posar-lo a lo més alt. Però crec que els 3 que venen a dalt m'han semblat més guapos que Hostalric. Medalla de bronze, top 3, per Santa Maria de Palautordera. Clar, és que Santa Maria de Palautordera crec que és d'aquests pobles que mola viure, saps? És d'aquests pobles que, sent de Barcelona, que amb molta gent, amb els meus amics que parlo i d'entorn, ens costaria molt sortir del nostre barri, de la ciutat de Barcelona, d'estar menys connectats, vale? Perquè hem viscut tota la nostra vida movent-nos en metro, tenint tot aquí al voltant. Crec que Santa Maria de Palautordera és d'aquests pobles on faries l'esforç de viure en un poble i deixar Barcelona perquè valdria la pena viure allà, saps? Sobretot, perquè tinc tan a dalt aquest poble és l'ambient, supercatalà, no sé, em va semblar, no sé, tio, una sensació com de bon rotllo, tio, que em va agradar moltíssim. De fet, hi ha un de la feina d'on treballo, que és de Breda, i ell porta la secció del Baix Montseny, vale? O sigui que sap molt dels pobles d'allà, i em va dir que Santa Maria de Palautordera és el seu poble preferit del Baix Montseny. O sigui que jo crec que té raons per guanyar-se la medalla de bronze, no? Medalla de plata, top 2, pel poble que porta el nom de la comarca, Montseny. Montseny, primer que serà el poble més màgic de llarg, vale? De tots els que hi ha al Baix Montseny. 1, porta el nom de la muntanya on es troba. 2, el poble és molt maco, és molt petitó, vale? Però és molt maco. I 3, el lloc és una passada. Si dic que Fogars de Montclús era el segon que tenia millor territori a nivell natural, crec que Montseny és el que té millors, és una passada. O sigui, quan vaig anar em va encantar, les vistes són impressionants. No sé si té tantes coses com altres pobles que he dit més a baix, però joder, em sembla un poble guapíssim. No sé, per viure és una miqueta bèstia, vale? Passar de Barcelona a Montseny, però em sembla un lloc guapíssim. I medalla d'or, no sé si molta gent coincidirà amb mi, vale? Perquè potser és una mica fumada la meva opinió, però sí, quan ja vaig fer el rànquing del Vallès Oriental, el vaig posar molt a dalt, i per mi, el millor municipi del Baix Montseny és
Llinars del Vallès. A veure, és que Llinars, a veure què passa. Quan vaig anar, em va semblar d'ambient el típic poble on jo podria, o sigui, viuria. En plan, em va agradar moltíssim, tio, no sé per què. Després, de maco, hi havia elements molt guapos, tio, no sé, o sigui, jo Llinars del Vallès mai l'havia escoltat com que dels pobles més macos o més agradables del voltant de Barcelona, saps? Que és veritat que amb el Bruga, vale, amb l'amic que ve amb les meves rutes, ell diu que Cardedeu li agrada més que Llinars, i a mi Llinars m'agrada més que Cardedeu. La qüestió és que Cardedeu, almenys a la zona aquesta on he agafat jo de Wikipedia els municipis que haurien de ser els Montseny, no surt. A l'altre sí que posa que Cardedeu hauria de ser. Però bueno, no l'he comptat. Però Llinars vaig anar amb el Nico, amb un amic meu, i també li va flipar. I això que no és una persona que li apassionin els pobles i sigui un friki com jo, eh? Aniré a mort, vale, en defensar que Llinars del Vallès és el millor poble de tot el Baix Montseny i del Vallès Oriental pràcticament també és el millor. L'únic que el Vallès Oriental al tanto que està a Caldes de Montbui, vale? No me'l toqueu, vale? Que va ser el que vaig posar número 1 del Vallès Oriental, perquè és un poble espectacular. Però bueno, aquest ha sigut el meu rànquing dels municipis del Baix Montseny. Espero que ningú s'enfadi, vale? Que ho faig només per jugar, que la gràcia d'aquests vídeos, ja sabeu que a mi m'encanta, és visitar llocs, conèixer pobles que ningú coneix. Tot això ho faig amb carinyo. Pilar Bassa Serra, que el pobre que d'últim aquí, però que no té ninguna culpa, aniré 1000 cops si fan falta, vale? Així que també veureu que a Twitter penjaré també el fil d'aquest top que acabo de fer, que ja sabeu que a mi m'agrada penjar aquestes coses a Twitter, que sobretot aquests fils que faig de tops de comarques doncs m'han funcionat bastant, sobretot el Baix Llobregat i Vallès Oriental em van anar molt bé. Així que res, hem arribat al final del vídeo. Espero que us hagi agradat i moltes gràcies per arribar fins al final i ens veiem la setmana que ve. Adéu!